punts, comencen a funcionar dos punts de recollida de mostres express per fer proves a professionals sanitaris, professionals sociosanitaris i agents de les forces de seguretat. S'ubicaran al centre de salut Canal Salat de Ciutadella i al dalt de Sant Joan de Maó. I allà, a Maó, hi ha Jordi Codina. Jordi, bon dia. Com funcionaran? Molt bon dia. Doncs la recollida d'aquestes mostres les faran la unitat de vigilància a domicili, la UBAC, que serà qui determini a qui s'han de fer aquestes proves. Seran en horari de matí i, com dèiem, amb cita prèvia. Per atendre la s'habilitat, un circuit separat i també aïllat i esterilitzat de la resta d'usuaris d'aquest centre de salut. Com dèieu, el servei es dirigeix principalment als qui estan en primera línia en la lluita contra el coronavirus, policies i sobretot personal sanitari i sociosanitari. En aquest darrer grup, per exemple, els personal del geriàtric. En aquest aspecte, apuntar que encara no es coneixen els resultats de les proves als 20 professionals de la residència geriàtrica d'Es Mercadal que es van realitzar ahir. Però per prevenir els possibles efectes del contagi i les possibles baixes entre aquest personal sociosanitari, entre aquest personal essencial, el Consell Insular de Menorca ha posat en marxa una borsa de treball, una borsa en la qual s'hi cerquen uns perfils concrets, infermers i auxiliars d'infermeries, zeladors, auxiliars d'educació i també educadors, així com cuiners i auxiliars de cuina, també auxiliars d'internat. I els responsables del Consell Insular ens han explicat fa uns minuts que la resposta està sent, en aquesta primera setmana de funcionament del borsí, força, força positiva. Molt, molt positiva. Han tingut 1.092 peticions ara mateix que s'han incorporat a la borsa. Hi ha que agrair aquí la feina també dels sindicats, tant Comissions Obreres com UGT, que en tot moment ens han recolzat i han ajudat a fer promoció i difusió d'aquesta borsa que hem implantat. I pel que fa a les dades d'avui, confirmar aquesta quarta mort a l'Hospital Mateo Urfila. Es tracta d'un home de 77 anys amb patologies associades que feia uns dies que estava ingressat a l'UCI. Les xifres globals diuen que ara mateix hi ha 68 persones, 68 casos detectats de coronavirus aquí a Menorca, dos més que les dades fetes públiques ahir. Es tractaria en aquest cas de persones a les quals s'està fent seguiment des de casa. Són 34 les persones que estan passant aquest brot confinades a casa seva perquè no tenen símptomes greus. Al Mateo Urfila n'hi ha 14 d'ingressades, 4 amb cocaïna, 9 a l'UCI. En total, els professionals que han donat positiu en són 14, la mateixa xifra d'ahir, i la bona dada, la positiva, és que hi ha 4 altes més. En total, ja en són 16.